El conjunt de les estacions de ferrocarrils de Terrassa ha assolit el 2023 el rècord anual de viatgers. Han estat 5.038.000. La xifra suposa un 10% més que el 2019, l'any abans de la pandèmia. L'increment ha coincidit amb les noves freqüències de la línia Barcelona-Vallès, que es van posar en marxa el desembre del 2022. Com és habitual, l'estació que ha tingut més viatgers ha estat Terrassa-Rambla, seguida de Vallparadís-Universitat. A més distància hi trobem Estació del Nord, Nacions Unides i, finalment, Les Fonts. El rècord de demanda del 2023 s'ha registrat a totes les estacions de la ciutat, amb augments d'entre el 16 i el 25% respecte a l'any anterior. El més destacat ha estat el de l'Estació del Nord. Respecte a l'any 2022, l'increment de viatgers a Terrassa ha estat d'un 20%, un percentatge superior a l'increment registrat en el conjunt de la línia Barcelona-Vallès. En aquest itinerari s'han realitzat gairebé 65 milions de viatges, un 13% més que el 22. En concret, als municipis de Sabadell, Terrassa i Sant Cugat, l'increment ha estat d'un 22, un 20 i un 15%. A més, cal destacar que tots els municipis del Vallès Occidental de la línia Barcelona-Vallès han assolit el 2023 el rècord anual de viatges, tot superant les xifres d'abans de la pandèmia.